Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyora portaveu del Partit Popular, farem tots els canvis que considerem que milloren el servei de ràdio municipal. Des d'un inici sempre hem dit que estàvem oberts a adaptar-nos i a fer els canvis necessaris per a poder millorar aquest servei. Aquest canvi, bàsicament, el que fa o el que pretén és obrir la possibilitat de que empreses del nostre poble que per les seves característiques tenen el seu públic objectiu més enfocat o el seu número d'oients poden ser més oients de vesprada, a poder emetre aquestes falques publicitàries que d'altra forma no seria possible emetre d'una forma ordinària. Les falques publicitàries inicialment es van limitar a la franja del matí perquè van pensar que haurien d'estar limitades a les emissions en directe que l'empresa, en el cas en la que fa el programa, s'havia quedat. Però l'experiència, ells mateixos ens han traslladat aquesta necessitat i considerem oportuna la modificació perquè això fa que la ràdio millore com a servei i que les falques publicitàries arriben al públic objectiu, que és el que interessa, de manera que es vega recompensat el negoci que fa l'esforç de contratar una falca publicitària, que es vega aquest esforç recompensat. Moltes gràcies. Hem de recordar que la ràdio és municipal, pública i municipal, i que el servei el presta l'Ajuntament, i que l'Ajuntament, dins de les seves competències, en aquest cas l'òrgan resolutori és el ple, pot canviar les ordenances en el moment que s'estime oportú, i la concessionària pot dir missa, pot dir m'agrada o no m'agrada, però per favor, estem parlant d'un servei públic municipal que dirigeix, que tutela, que controla l'Ajuntament, i no hi ha que dir res més. Es faran els canvis que considera l'Ajuntament, evidentment. Els canvis que vagin a fer-se des del servei de ràdio municipal tindran l'únic objectiu de millorar aquest servei. En ningú cas anem a tirar de cara a l'empresa que ho pugui aportar, perquè òbviament això no és el servei. Nosaltres hem fet el canvi que considerem, o farem els canvis que considerem, sempre pensant en la millora del servei, en ningú cas pensant en l'interès d'aquesta empresa que pugui tindre. Obrir la possibilitat que les falques es puguen emetre de vespre no és obligatòriament augmentar els ingressos. És donar-li a les empreses que, per les seves característiques, el seu públic objectiu siga o tinga un potencial major que siga oient de vespre, donar-li a aquestes empreses la possibilitat de que les seues falques, l'esforç que facin aquestes empreses, siga d'alguna manera recompensat. Per exemple, si jo tinc un pub i li pose obligatòriament les falques només de matí, doncs segurament les persones que van a aquest pub no escolten de matí i escolten més de vespre. Entonces, així el que hem fet és simplement aquesta limitació horària que hi havia, la hem obert per a que qualsevol empresa a qualsevol hora pugui emetre aquestes falques. Ni augmentem la duració d'aquestes falques ni augmentem la periodicitat d'aquestes falques, simplement obrim l'horari, única i exclusivament.